Bueno, avui explicarem un tipus d'atac bastant comú, o abans ho era més, amb TH 9, i que cada dia ho veig, o pràcticament gens, a TH 10, i penso que és un atac realment potent, que és viable, que es poden fer plenos amb enfrents 3, amb ballestes, amb tot tipus de... Nosaltres, clar, no ho hem vist, quan jo tenia el TH10 es petava perfectament i avui ho veurem també que segueix petant. El TH9 és un atac molt potent i que crec que també es pot anar seguir utilitzant. I més que res veurem mecanismes, volem ensenyarem tres atacs, d'acord? En el primer cas en diem suaveta, però bueno, més que res perquè vegin mecanismes. En el Queen Walk, coses importants que volem aconseguir és treure el castell per el Queen Walk. En qualsevol atac és interessant que et serveixi per treure el castell i en aquest cas ho intentarem. Per exemple, com veieu el Jordi arrenca, posa un mag perquè vol dirigir el Queen Walk cap a baix i bueno, com traiem el castell? Doncs quan eliminem defenses que ens veieu, aquesta defensa ens impedeix i qualsevol, si ara per exemple tiréssim un porc ens aniria cap aquí i encara no ens trauria el castell. Llavors fins que no matem la torre de mags, ara mateix la podrem treure, perfecte. Ara mateix si tirem un porc en principi ens hauria de vindre bé, veieu? Pot ser que vagi aquí o pot ser que vagi aquí. I en aquest cas em sembla que en Jordi el tira, està bé, i anirà a la torre de mag de dalt. No ens ha anat massa bé la tirada de porc i com hem pogut treure el castell. Però bueno, igualment la reina s'ha avançat lo suficient i ha agafat el radi del castell, treu el castell i surt el drac. Ja ens va bé. Fiquem a verí. El mag no l'està tocant del tot i està fent mal i en aquest cas se'ns mata la reina. Si ens mata la reina pràcticament l'atac està mort, o és quasi ben mort. Però bueno, perquè veiem aquí una miqueta el sistema és amb el Queen Walk podríem seguir aquí i ara el que volem entrar a tota la secció de les ballistes amb tota la potència que puguem. Llavors el salt bàsicament hem de situar que entri ben dintre ràpid, perquè les valquis van molt ràpides, llavors és important que vagi ràpid i entrar el més potent possible. Per fer això hem de seccionar amb el golem i amb alguns mags aquesta zona d'aquí. A veure com ho fa Jordi. El Jordi, en aquest cas, ha dit alguna cosa molt bé, però secciona amb 3 mags en aquesta zona d'aquí. És millor en aquesta zona d'aquí, perquè amb les valquis, això ja ho menjarem amb les valquis, o amb els boleros. Aquesta zona d'aquí és la que hem de treure, aquests edificis, perquè no se'n vagi cap aquí tot. D'acord? I en aquest cas, veurem a veure què passa. Segueix aguantant, tirem rei, tirem els boleros aniran bé en aquest cas em sembla, perquè és la RP i ens talla una mica el canó i estan vinguent cap a aquesta zona d'aquí que ens interessava. Però és una mica perillós, no costava res treure el canó amb un mag, està un mag aquí situat una mica davant d'aquí i treure inclús l'extractor aquest. Hem de tirar aquí, anem una mica tard i el salt ja hauria d'haver-se tirat perquè per entrar tot més fàcil i les valquis estan tirades i encara no hem tirat el salt ha de ser molt més ràpid. Tenim sort que piquen mur, però en molts casos no es piquen al mur i se'ns en van. El salt ha de ser àgil i bueno, ja tirem els porcs. Podríem haver aguantat una mica més, però bueno, en aquest cas ja tirem els porcs. La curació, una mica zones delicades, possibles bombes, torres de mag, però en aquest cas ho fem així. Això és un exemple. Anem a mirar-ho, avui que mirem un altre exemple.
mateixa idea, Començarem amb un Queen Walk aquí amb un mag. Tallem la secció perquè no ens baixi, no volem que ens baixi cap aquí, doncs anem a buscar recorregut, tallem un mag. Anem dirigint a la reina. En aquest cas, el rei podríem ja haver tirat el porc, però en aquest cas, com que hem calculat que rembat una mica aquí al fons ja surt, doncs no tirem ni porc, i ja està sortint. Surt el castell, tirem verí, i hem tret el castell. Tenim l'aldea neta de castells, això és molt important, I són unes armes importants que ens ajuda a fer el Queen Walk, i que molts atacs no podem fer-ho. Aguantem una miqueta, i aquí què voldrem fer? L'important en aquest atac és entrar a la secció de les ballestes. Com entrarem? Doncs haurem de seccionar aquesta part d'aquí, i entrarem amb tota la potència en aquesta banda d'aquí, intentant anar en diagonal. Què fem? Encara farem un palet més de recorregut de la reina, i quan comença la cantonada tirarem un golem. Ara ho veu? Aquí. Tirem un golem, 1, 2, 3 mags, seccionem. 1, 2, tots aquests edificis anem tallant. Tirem uns rompes que em sembla que serviran inútils, però bueno, el picar amb el rompe fa que les valquis segueixin dirigint aquí, i com que no hi havia res a prop, doncs tenim sort i les valquis trencaran el mur. I ja està, el mag acabaran de seccionar aquesta torre de mags, aquesta torre d'arqueres, a l'últim segon, per cert, una mica malament, però bé, i ja hem tirat el salt, perquè les valquis, com us dic, anem molt ràpides. I bueno, anem patant, i estem a la zona més noble de l'aldea, bastant forts. Comencem amb els ports per baix, que ens guardem 4 per aquesta zona de la torre de mags, però anem bé, i estem bastant forts, els arrius estan a tope, amb vida a tope, sense habilitat donada, les valquis segueixen treballant, i bueno, hem tirat l'última curació i els últims porcs. No hi ha problema, aldea feta. No, ja veieu la potència i tot el que sobra, Ja el més que avui trobo molt interessant que s'hagi fet i que anem intentant és aquí. Fixeu-vos a l'aldea no és un moco de pavo, estem parlant d'Inferns 3, estem parlant de torres de mags importants, estem parlant de ballestes, vull dir, no és una aldea pràcticament a tope, excepte torres d'arqueres i alguna cosa així. Bueno, doncs anem a veure el fly. El fly comença amb un Queen Walk. Bueno, torre bombarderes que ens endurem. És una zona important. Sempre és una bomba menys. I anem a veure què trobem o quines errades tenim, perquè no farà pleno, però per molt poquet. I crec que es pot. Crec que haguéssim pogut. Aquí estem dirigint a la reina un lloc que costarà treure el castell. Ara, tiréssim, aniria un porc, aniria aquí. I, aquí, per cert, molt important, fixeu-vos que ha hagut de tirar ràbia i invisibilitat, perquè fixeu-vos, això s'ha de calcular també, si estem passant per una zona que té ballesta, dos canons, un morter i una torre de mags, tots endinyant-li. Clar, o sigui, és impossible. Encara té sort que se'n surt viu. Sortim d'aquesta zona, recuperar la reina, i el meu gust una mica aviat, perquè costarà que la reina arribi aquí. Ha tirat el golem. Ha tirat el golem, el pack molt bé, està seccionant, però sí que ho fa bé. Perfecte, tallem, veieu? No queda cap edifici aquí. Ara quan entrin les valquis per aquí, tot va al centre, però a la perfecció. Hem tirat rei, ja està bé. Tirem les valquíries, tirem els boleros, salt, molt bé, a temps, i comencem la potència. Una ràbia aquí al mig,
ficat una curació. Jo crec que no calia, però ja està bé, perquè és una zona dedicada. També portem només 6 ports, amb el qual ja està bé, en realitat. És només per la part final. Aquesta segona curació sí que no. Aquesta segona curació és més pels porcs. Ara veureu per què. Fixeu-vos que estem en una zona que rebentant tota la part del centre, i aquí, aquesta banda d'aquí, els mags en quedaven fent reina bastant forta, sense invisibilitat perquè és l'imperador al principi, i comencem amb ports. Els ports està bé, perquè estan protegits, és una bona zona per tirar ports. Fixeu-vos, estan matant coses sense rebre ni un cop. Sense rebre ni un cop. Perfecte. Els ports estan ideals, però aquí, on està la curació que teníem? Aquí, si haguéssim tirat aquesta curació que teníem, doncs potser era un ple. Fixeu-vos que aquí ens fregiran, ja només ens queden 2 porcs, i la cura final hauria anat molt bé a la part dels porcs. Però fixeu-vos que per què poc no es fot una aldea TH10 pràcticament a tope, que és interessant. Acabarem amb un 85-86%, amb 2 defenses que tampoc són massa fortes, pendents. Més que l'anem naturalitzant. He posat 3 exemples aquí perquè veieu que es pot i que ho hem d'anar provant. Vinga, va.